Ànims, va, ànims! Què s'ha passat? Ok, me mato. Portem una hora de pujada. Us juro que érem allà, al llac. Hem fet tota aquesta pujada. És que no ho deveu veure bé perquè... A veure... Què? Ara es veu bé. Ara he clicat la pantalla i es veu bé. Bé, doncs érem allà, que és la Pobla de Segur, i ara som aquí dalt. Tot és pujada, i aviat trobarem peu pla, trobem pixapins. Hola, pixapins. I continuem. Ah, som-hi! Bé, portem una horeta. Espera que poso el mòbil aquí, que el sol comença a apretar. Venim de la Pobla, que està allà, i encara queda... Ui! Tota aquesta pujada d'aquí dalt. On venim, eh? Venim d'allà, eh? Xxxt! Ui, que me mato! Ja he arribat a dalt. Mireu quines vistes. Oh, la Pobla, de segur. Mira, ja queda menys per arribar dalt. Portem quasi dues hores, ens en queden dos o tres més. Va, que allà dalt ens donaran de menjar. Em mereixo aquest esmorzar, aquest fat.